Moltes gràcies. Hola! Això m'agrada més. Doncs bé, benvinguts i benvingudes alumnes d'infantil, primària, mestres, alumnes de secundària, famílies, públic en general, membres de l'associació de l'AFA Canals, benvinguts i benvingudes a la 6a edició del concert solidari del col·legi. Del col·legi? Així sí que m'agrada, que anem ja soltant energia, val? Molt bé. Bé, com diu el nom, concert solidari, la paraula solidaritat, que bonica, no? Algú me pot dir, calça la mà, per favor, algú pot contar-me què vol dir solidaritat? Qui me conta? A veure, esta xiqueta? Sí, o tu, alça la mà. Què és la solidaritat per a tu? Que tots estan soles. A veure, no passa res, anem millorant, va, a veure. No? Vinga, va, que tinc pressa, que hem de començar. Valenta. Solidaritat. La última, La última. Tu mateixa, va. El concurs solidari és una companyia que dona diners a les persones necessitades. Solidaritat vol dir ajudar sense res a canvi, podríem dir que seria la solidaritat. I bé, anem a començar ja, perquè se m'ho fa tard. Bé, i aquí ajudem, doncs este any anem a ajudar a AFA Canals, que és una associació de famílies i persones amb Alzheimer i altres demències. I per això tenim com a persona representant avui a don Luis Guerrero, que quan vulgui puja i mos diu unes parauletes. Un fort aplaudiment per a ell. Bon dia. En primer lloc, gràcies per aquesta participació i aquesta donació de diners per a l'associació d'Alzheimer. L'associació d'Alzheimer és un conjunt de persones que volen ajudar a aquelles persones ja de certa edat que per desgràcia el deterioro mental fa que no puguem fer les coses que normalment fa una persona. I per tant estan allí per a poder-los ajudar a pensar un poquet, a que el cervell no es pare, a que puguin tindre un poquet d'autonomia. En Espanya avui hi ha uns 850.000 persones diagnosticades d'Alzheimer i per tant tenen dos camins. O es queden en casa i és un gran pes per a les persones que es cuiden perquè al fi i al cap acaben molt deteriorant-se i tenen que estar sempre al cuidado d'ells. I per altra part es portem unes associacions en què es fem, pinten, escriuen, canten un poquet, porten cançons, fan treballs manuals i, si és possible, així de vez en quan alguna excursioneta. Tot això per a que el cervell no es pari, perquè si el cervell es para, el deterioro és terrible. Per tant, considerem que en una societat en la que se vol pensar en les persones, perdona la repetició, el que hi ha que fer és ajudar-les en la gran part de l'última vida, tota la vida treballant, tota la vida sacrificant-se. No poden estar en un silló consumint-se. Per tant, mentre puguin viure, mentre puguin caminar, mentre puguin pensar, mentre puguin estar en la societat, és el que hi ha que fer. Per tant, les associacions com esta d'Alzheimer, en la que tinguem uns treballadors que estan allí tot el dia i que és que estem en la junta directiva, estem per intentar ajudar-los, anant a congressos, escoltant a veure altres associacions quines activitats fan, però el que estem fent intentar ajudar-los a que la vida siga vida fins al final. I bueno, tot això, gràcies per aquesta ajuda, que sempre ens vindrà bé per fer tot això. Gràcies. Bon dia.
paraules de Don Luis anem a passar al concert, no? Us pareix? Vaig a fer una xicoteta explicació de lo que anem a tocar i els grups que van a participar i ja comencem, val? Que n'hi ha faena, començarem amb els alumnes de primer de l'ESO, ara després pugem, que faran dos peces. Faran una soleà que hem composat, nosaltres, Ramonet, que tots conegueu. Segon de l'ESO farem dos rock and rolls. Rock and roll, La Plaza del Pueblo, Besos del Canto del Loco. Després vindrà el grup de cinquè de primària, que farà Mediterráneo. Sisè, Moriria por vos, de Amaral. Després tinguem tercer de l'ESO, que farem Viva la vida, de Coldplay. I un rap que hem composat també, que es diu Las redes sociales. Val? I per a finalitzar, els alumnes de quart d'ESO ens faran Flying Free. Pues bé, anem a començar ja. No passa res. Val, a veure, no passa res. De primer de l'ESO pugem ja un fort aplaudiment per a ells. I els músics convidats, per favor, convidau. Tots els convidats, no vull passar. Bé, hi ha un xicot de canvi. Començarem per Ramonet, perquè tenen preparada ja les llàmines per a Ramonet i entonces m'han dit que Ramonet, pues Ramonet. ¿Vale? Y después farem la soleá. Pues anem allà. ¿Vale? Ramonet, si vas a l'hort, porta figues, porta figues. Ramonet, si vas a l'hort, porta figues i albercocs. Ramonet, si vas a l'hort, porta figues, porta figues. Ramonet, si vas a l'hort, Don Joaquín, pica y guardao. Ay, Don Joaquín, a comanda del tabac. Don Joaquín, pica y guardao. Ay, Don Joaquín, a comanda del tabac. Hay que ver si vas a l'hort, cull tomates, si vas a l'hort, cull tomates i un pernot. Hay que ver si vas a l'hort, cull tomates, hay que ver si vas a l'hort, cull tomates i un pernot. Don Joaquín, pica y guardao. Ay, Don Joaquín, a la banda del cantón. Don Joaquín,
al final ni l'ha presentat. Molt bé, Lucas. Una cançó molt bé cantada, eh? Val, seguim endavant i anem ara amb la Soleá, que és una cançó, és un ball flamenc que ens ha costat prou de muntar, la veritat, perquè té una mètrica difícil. No és el típic 2x4, 3x4, no, esto es un 12x4, 12x8, i és complicat, és difícil de muntar. Bé, pues anem allà. Cervantes por Soleá.
Molt bé, xics. Fenomenal. Vale? Baixem per aquesta banda de l'escenari. Bé, hem arrencat bé, no? Música folclòrica, tranquil·leta. I ara passem al rock and roll. Així ja ve lo bo. Vale, ens sentem i ens relaxem. Hem de seguir endavant. Vale, com he dit abans, seguim amb rock and roll amb els alumnes de segon de l'ESO que poden començar a pujar ja i els donem un fort aplaudiment. Val, farem un rock and roll anomenat Rock and Roll en la plaza del pueblo del grup hispano-argentí Tequila, val, dels anys 70-80, en el que jo vaig a cantar-la personalment i com soc trompetista pues, tocaré la trompeta i faré algun solet per ahí. Val, pues per ahí bé, pues anem allà. Rock and Roll en la plaza del pueblo.
gràcies. Permetim-me que presenti ara un momentet a la guitarra tinguem així a don Ricardo, un fort aplaudiment per a ell. A la guitarra tinguem així a don Adrián, que és un fenòmen de la guitarra. El baix, el piano, i a la bateria tinguem a un company, amic ja és fixe ja en el concert, a Ximo. Seguim endavant i anem ara amb un tema, un altre rock and roll, un poc més modernet, Besos, del Canto del Loco. I per això donem la benvinguda a Lia, que va fer la interpretació. Entiende por qué has salido a la calle tan fresco. Dígame por qué te has tirado 3 horas en el espejo. Ponte guapo, palita, para ir a la calle y no pienses que eso ya da igual, que ya no vas a impresionar. Pero bueno, y lo que importa es que los besos, eso es lo que quiero ver. Todas las mañanas me despierten, sea por la cafecita bien joven. Luego por la noche hoy me vengan besos para cenar. ¿Por qué te echan cremas por el cuerpo si no se te ve? Y se te han olvidado los sentimientos. Tienes que empezar por resolver lo que tienes dentro y no piensas haciendo menos, que ya no vas a impresionar. Lo sensual y vas tan lento, y eso es lo que quiero ver. Todas las mañanas me despierten, sea por la noche y siga bien joven. Luego por la noche hoy me den más besos para todas las mañanas me despierten, sea por la tarde y siga bien joven. Luego por la noche hoy me den más besos para cenar. Para saber que los que ya te quieren no miran eso, solo quieren ver ese niño de ojos sin complejos. Hola. Bé, molt bé, Lia. Segon de l'ESO baixem i ara ve el grup de 5è de primària. Vale? Bueno, com va la cosa? Ja estem ja pujadets, ja, no? És que ja hem començat massa fort en el rock and roll. Vale, ja estem tots.
Vale, estem? Col·loquem una fileta, completem així l'escenari. Ahí estem. Bé, ja estem tots i totes. Comencem. Bé, pues, com ja he dit, seguim amb el rock and roll i anem a fer Mediterráneo de los Rebeldes, val? Una banda de finals dels 80, amb el nostre cantant, Liam. Un fort aplaudiment.
bona. Molt bé, xiquets. Vale, passem per esta banda. Vale. Ara seguirem a veure, amb un grupet de segon de primària, quasi res, i anem a fer un pop rock, ja anem ja més encarats al pop, i anem a fer Nada fue un error de Coti, un altre cantautor argentí. Un fort aplaudiment per a Leo, Nagore, Martina i Aina. Tranquil, que està controlat.
Molt bé, xiquets, enhorabona. Seguim avant. Ara amb el grup de 6è de primària que ens va interpretar un altre pop, Moriria por vos, del grup Amaral. Vinga, pugem amunt, un fort aplaudiment per als alumnes de 6è de primària. Vale, dir-vos que la cançó serà interpretada per Lia Miau. Val? Un fort aplaudiment per allà, vinga.
Molt bé, xiquets. Ara baixem. Baixem de l'escenari. Vale, seguim endavant. Ara és el torn de tercer de l'ESO. Val? Ara esperem que baixen primer els de sisè. Bueno, com anem? Com? Ah, vale, sempre a la segona, Sempre a la segona. Bé, ja tinguem així els nostres alumnes de tercer de l'ESO i anem a fer un aplaudiment, no? Vinga. Val? I res, vaig a presentar-vos el repertori. Farem en primer lloc Viva la vida de Coldplay, val? Que n'hi ha que dir que ens ha costat molt perquè és molt complicat per a les llamines. I esta sí que la farem versió versió instrumental. Val? I després seguidament farem un rap que hem composat nosaltres la lletra que es diu Les redes socials. Val? Bé, anem endavant.
Ahora seguim amb el rap de las redes sociales. Jo t'ho he preparat, xics. Bé, dir que este rap el van composar en classe. Jo el vaig ficar dins del tema de les redes socials, de les xarxes socials. El vaig ficar uns temes i cada grup va anar fent estrofes. I al final vam elegir els millors i els vam incloure en la partitura i ahí ho tinguem. ¿Vale? Pues anem allà. Con flow, con mucho flow. Presentar-vos a Pablo y a Ana. Comienza la fe.
Bé, ja anem a la fi del concert, val? I abans de presentar a l'últim grup, que són els de quart de l'ESO, demanem la presència a l'escenari de la nostra directora, Victoria Castelló, i a don Luis Guerrero. Bueno, res, moltes gràcies als alumnes, als professors per haver organitzat esto, preparar-ho, i jo donar les gràcies a les famílies, a totes aquelles persones que han col·laborat amb la causa per a fa canals, que per desgràcia a tots en alguna casa ens toca patir aquesta malaltia. I la recaptació que hem aconseguit entre tots és de 810 euros. Molt bé, que moltíssimes gràcies. Espero que esteu disfrutant molt del concert. Ara ens queda la part final amb els nostres majors. Pues no res, gràcies. Gràcies a Victoria, gràcies al centre, gràcies a les persones que han vingut. Pues esta participació pues, serà important per a poder millorar un poquet. Tinguem molts projectes, entre ells és millorar la part de baix del centre que encara està sense arreglar i que seria un espai extraordinari perquè les persones pogueren passejar i poder tindre un poc més de vida. Per tant, pues, totes les coses d'aquestes pues, contribueixen un poquet a que siga més fàcil la vida d'aquestes persones majors. Gràcies al centre i gràcies a tots. Bé, ara sí que sí, demanem la presència a l'escenari als alumnes de quart de l'ESO. Vinga, anem a acabar el concert. Vale, i per acabar farem una cançoneta que ja és tradicional en estos concerts solidaris de música electrònica. Algú me pot dir quina és? Comença per F. Flying Free!
Bueno, digo una altra. Vale, pues va la última. Pero esta no vaig a presentar-la. La tocarem i llavors ja adivineu quina és, vale? No puc dir res. Vale, Ariadne. Bueno, pues ahora sí, ya hemos llegado a la fin del concert. A repetir esta altra volta. Voleu que repetim esta altra vegada?
Vale. A veure, anem a repetir-la. Mira que sabia que passaria això, però bueno, era el plan. Bé, silenci. Anem a repetir-la i aprofito ja per acomiadar-me, agrair de nou a AFA Canals per la vostra tasca i col·laboració, alumnes primària, ESO, per el vostre gran treball, al públic, col·laboradors, professors, músics convidats i res, a l'any que ve més.